Ui, quina gana que tinc! Alba, coneixes algun restaurant a prop d'aquí? I tant, si tens gana, vés a l'Arcada de Fares. És un hotel-restaurant amb un parc infantil i camp de futbol i s'hi pot celebrar calçotades, casaments, comunions, festes d'aniversari i moltes coses més. Oh, i cap on he d'anar? Molt fàcil. A Sant Ferriol, un poble al costat de Besalú, si vas amb cotxe a Banyoles veuràs un cartell i ja sabràs on has d'anar. Si tens gana, vés a l'Arcada de Fares. D'acord, gràcies. Ja vaig cap allà. I recorda, si tens gana, vés a l'Arcada de Fares. Your shadows and la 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 la. Doesn't matter if you want it, that's fine.